Començarem per 4 dades de llibre. 4 dades de llibre que direm què és l'autisme. Doncs l'autisme és una condició, no és cap malaltia. Això, traduït de l'anglès, tot se'n diu trastorn. Actualment en psiquiatria tot és trastorn depressiu, trastorn per ansietat, trastorn. Per tant, aquí seguim la mateixa pauta, seguim el DSM-5, diguem-ne, el llibre on estan recollides tots els diagnòstics i categories i variacions que té el camp de la salut mental, però parlem d'espectre. Espectre, que vol dir tota aquesta varietat tan àmplia que engloba des de persones que tenen les característiques que ara explicarem, des de molt lleus, moderadament o severes. Ara sabem, ja fa uns quants anys que sabem, que és un trastorn neurobiològic, per tant, del neurodesenvolupament. Això vol dir que el cervell, aquesta massa que tenim, que pesa 1,2 quilos, que hi ha uns 100.000 milions de neurones i que triga molt temps a formar-se i a créixer, però que bàsicament durant els 3 primers mesos de gestació és quan es creen les estructures bàsiques, doncs aquestes estructures es desenvolupen d'una manera diferent. I això provoca que hi hagi una sèrie de mancances que són les que veurem ara. Per tant, això vol dir que no és una qüestió psicològica, com es havia cregut molts anys enrere. Molts anys enrere hi havia teories psicològiques que deien que les mares, especialment, es havia parlat de les mares nevera, mares fredes que no sabien empatitzar i no havien après, no havien ensenyat als seus fills a tenir una interacció i una empatia i a compartir interessos, emocions. Això és el que es va dir en aquell moment. Això ha passat durant molt temps i fixeu-vos que això, entre altres coses, va fer que les famílies que tinguessin, els pares i les mares que tinguessin un fill amb autismes, a sobre hi hagués la sensació de culpabilitat. O sigui, el meu fill no està bé perquè jo no l'he ensenyat, no he jugat prou amb ell, no he empatitzat perquè sóc fred, tot això absolutament desterrat. Això eren les idees psicoanalítiques que sortosament s'han anat difuminant. O sigui, és una qüestió purament biològica. O sigui, hi ha estructures del cervell, circuits del cervell que s'han desenvolupat d'una manera diferent i que la conseqüència és una sèrie de mancances, bàsicament en la comunicació, la interacció social i uns interessos, com sabeu, més restringits, més repetitius i amb unes rutines de vegades difícils de trencar, amb una resistència als canvis de ritme i als canvis dels imprevistos i amb unes afectacions de la sensibilitat, bàsicament, que es caracteritzen per una disminució això no tothom ho té de la mateixa manera, però una disminució de la percepció del dolor i, en canvi, un increment de la sensibilitat auditiva, olfactiva, gustativa, tàctil. De vegades hi ha persones que es compren roba no si els agrada el color, no tant si el color o la forma, sinó la textura, perquè me l'he de posar a sobre i això jo ho tolero bé o no ho tolero bé. O, per exemple, els sorolls que em poden molestar molt, o tenen un nas absolutament extraordinari en aquest sentit, poden olorar coses que la majoria de persones no som capaces de percebre. El grau d'afectació és molt divers, això vol dir l'espectre. Una altra característica important és que la meitat de les persones que tenen TEA tenen una discapacitat intel·lectual lleu, moderada o severa, i l'altra meitat no. L'altra meitat tenen les facultats intel·lectuals conservades com la majoria de les persones. Afecta molt més en els nens, el sexe masculí, que el femení. La relació és de 4:1. Això és una cosa possiblement que canviarà amb el temps per una raó senzilla, perquè és molt més fàcil i es diagnostica més l'autisme amb els nens que amb les nenes, amb els homes que amb les dones. Entre altres coses perquè les dones, de per si, o sigui, per efecte purament estrogènic, són més hàbils socialment, capten molt més. Hi ha una frase que a mi m'encanta que diu: els homes ens han d'explicar allò que les dones veuen, no? O sigui, moltes vegades els homes no captem amb tanta rapidesa
aspectes sutils de la mirada, de la conducta, del to de veu que ha utilitzat aquella persona i diu que no te n'has donat compte. Diu, doncs jo no, la veritat és que no me n'he donat compte, però bàsicament perquè sóc un home i les dones això ho capten molt més fàcil. Com que l'autisme bàsicament afecta totes aquestes sutileses, tota aquesta capacitat d'interpretar, de llegir, d'endevinar les intencions dels altres, doncs amb els homes és com més evident i les dones acostumen a manegar-ho d'una manera més eficaç. La prevalència és molt discutible. Molt discutible vol dir quantes persones hi ha amb TEA. La veritat és que no ho sabem. I si ens fiem, que d'alguna xifra ens hem de fiar, del que diuen els estudis epidemiològics, que n'hi ha molt pocs, les xifres són diverses. Aquí farem servir el que diu el manual que fem servir a tot el món, que és el DSM-5, que parla d'una prevalença d'una cada 100 persones. Hi ha estudis que parlen d'una de cada 68, inclús hi ha un estudi de Corea del Sud que parla d'una cada 50 i tants. Tot això, per tant, ens quedarem amb una cada 100 persones, que fixeu-vos que és una prevalença bastant alta. Bastant alta en comparació amb la prevalença que parlàvem fa uns anys enrere, que jo quan vaig començar a parlar d'autisme estàvem parlant de 4 persones cada 10.000, una prevalença molt baixa, però que en aquell moment només diagnosticàvem les persones que tenien tots els símptomes nuclears molt accentuats. I actualment, des que s'ha obert aquest ventall, parlem d'una població més àmplia i, per tant, la prevalència és més alta.